Sí, en principi d'aquestes consultes ningú no n'esperava gaire res. Vull dir, els partits pràcticament no van col·laborar, va ser una iniciativa popular, ciutadana, a la qual alguns ajuntaments van donar suport i fins i tot va ser impugnat aquest suport i van haver de fer veure que no donaven suport. I ja us dic que en principi ningú no n'esperava res. Però en canvi va ser un procés de participació totalment descentralitzat, en el que al final doncs, van votar a favor de la independència més de 800.000 persones, la qual cosa vol dir que hi va haver un moviment important. Des del punt de vista legal no tenia cap validesa. Era simplement una, com si fos una manifestació popular, però en comptes de fer-ho caminant pel carrer, doncs era dipositant, mostrant el suport amb una campanya organitzada per la societat civil. Però vull dir, legalment no tenia cap mena d'eficàcia. Bueno, jo sempre soc partidari de la lliure opinió de cadascú i sempre i quan sigui, sempre hem de tindre molt clar l'imperi de la llei, no? La llei és el que realment, o sigui, la democràcia sí que és una condició necessària, però no és suficient, sempre se necessita dos conceptes bàsics que són una societat civil plural i lliure i després l'imperi de la llei, no? Sense aquestes dues coses la democràcia sempre se veuria afectada. Per tant, si les consultes aquestes que es van fer a títol personal de les persones que opinaven lliurement sobre la seva opinió al respecte de la independència de Catalunya, a mi em pareix bé, no tinc cap problema.